El turisme creatiu vol recuperar la manera de visitar les destinacions, com es feia als inicis d'aquesta activitat, quan els visitants es submergien en la cultura i els costums locals. Una manera de viatjar que creix en demanda i cerca experiències autèntiques en àmbits com la cultura, l'art, la natura o la gastronomia. L'any 2010 va néixer la xarxa de turisme creatiu que enguany ha distingit el portal gastronòmic Comete Menorca. Combina tant l'autenticitat i la recuperació, la promoció del patrimoni intangible menorquí, doncs a nivell de la gastronomia, però també fusionant d'altres arts i artesania, i el fet de que s'hi van incorporant cada actor, cada participant, i creant un motor d'economia local. La qualitat, l'autenticitat i fins i tot la senzillesa claus per atraure aquest tipus de visitants, que segons els representants de la xarxa de turisme creatiu, s'adreça també als residents. A través dels cursos de cuina que fan, com en els visitants a través de les experiències gastronòmiques, això és el que hem valorat. També, i nosaltres ens satisfà molt, que en temps de pandèmia hem estat capaços de qualque manera de reinventar-nos. Hay que promoverlo porque hay mucha gente no lo sabe. Tenemos la miel super guay, tenemos un producto, un pescado, carne, empresas lácteas, lácteos super, super importantes. De tota manera, els responsables d'aquesta xarxa adverteixen que una de les claus on Menorca té més camí per recórrer és la coordinació entre els sectors públics i privat per aprofitar el potencial de l'illa en aquest àmbit.